és diferent als altres autors de Splatterpunk, que potser són una mica més de la tradició de l'humor negre, i aquí ja explicaré, bueno, doncs hi ha una sensibilitat una mica diferent. Llavors, de què va? La novel·la va d'una nena que es diu Noemí, que neix del cadàver d'un cadàver mort i violat 2 dies més tard, com per acte de... Bueno, té tota una mica de fantasia, com tot l'univers de la tradició literària latinoamericana. Neix 2 dies més tard d'un cadàver mort i violat. I la nena neix dient no. I qualsevol cosa que li diuen a la nena petita, on ja el seu nom de Noemí ja te conta el no, però totes les coses contesta amb un no, que ja és com una declaració d'intencions. En lloc de contestar amb el silenci és una contestació, però contestar amb el no també és una contestació. I la nena se posiciona així davant del món, amb aquesta resposta ja contundent. Llavors, la nena aquesta neix en un orfenat, llavors els primers anys és propietat de l'Estat i hi ha uns quants capítols en el que un dels temes és el procés d'adopció i la crudesa del procés d'adopció, i a la nena hi ha algun moment que l'adopten però la tornen perquè s'assembla massa a l'assistenta en el color de pell, coses així. Y después la nena creix, creció gorda, desparejada, com una pera. El seu cos se li revela, no és un cos que tingui els cànons, i també va passant per processos de desconnexió amb el seu cos. Fins que arriba l'adolescència, sobre l'internat, clar, els altres nens de l'internat, hi ha una nena que desapareix, que a l'internat es rumoreja que ha acabat amb una organització de trata de blanques, és com un mito entre els nens, un nen que es torna criminal, que l'ha maltractat, tot el de l'internat és bastant sòrdid. Doncs quan arriba l'adolescència, Noemí, quan té la regla, mor. Llavors durant uns dies està morta de debò. I llavors, allà on li hagi pillat la primera mort, gestiona, desapareix, se l'emporta, no apareix en un altre puesto, coses així. Tot amb l'aire aquest de fantasia, una mica de realisme màgic de la novel·la. Llavors, més tard, la protagonista comença a investigar una mica la mort de la seva mare, no? Perquè només té una foto del cadàver i no hi ha més fotos, algun pare ha de tenir, el seu pare és el que va violar la seva mare, el seu pare era algú que hi havia abans, no sap res de tot això i comença a investigar i es troba amb negatives que segueix avançant en aquesta investigació, no? Llavors, aquest és una mica el resumen del que va la història. Llavors, evidentment, una lectura com a text Splatterpunk, que ho explico una mica, hi ha la gran categoria comercial de l'horror, de la que l'Stephen King és com la gran vaca sagrada, i vas a moltes seccions de terror i tot és Stephen King, i va un moment com de diferenciació del terror que va anar cap a un terror més gore, que és l'horror extrem i l'Splatterpunk. I a part de ser un terror més gore que la mitjana, l'Splatterpunk té una mica de consciència social o el tema de la violència està enfocat a temes de raça o de gènere o alguna d'aquestes qüestions. Llavors, fins ara havien publicat moltes coses que eren més aviat horror extrem. Llavors això és molt més aviat Splatterpunk perquè hi ha tota la reflexió sobre els cossos femenins, que és el motiu pel que estem presentant avui, però i després hi ha reflexions sobre la violència que exercim i que exerceixen sobre nosaltres. Això per una part és Splatterpunk, però per l'altra part
lo de Splatterpunk no deixa de ser... Els editors són males persones, tots, i no deixa de ser una estratègia comercial per vendre un producte. Li fiques una etiqueta i llavors entra dins d'una categoria i és fàcil de comercialitzar. Però en realitat, la flor, això de Splatterpunk, pues, jo crec que abans sí que li sonava, perquè és una autora molt professional, però crec que pues vale, pues Splatterpunk, pues dieu-li com vulgueu, una mica pues ens ha seguit el rotllo, saps? Però realment el que és una novel·la de ficció argentina, no? Llavors volia parlar-vos una mica de la tradició de la novel·la argentina. Llavors, la novel·la argentina, a riesgo de generalitzar, perquè és un país molt gran i és com si algú ve ara a parlar de la novel·la, un noruego ve a parlar de novel·la espanyola, doncs segurament posarà la pota, però bueno, viu entre dos grans polos, té dos grans pares dels que lluiten per escapar, que es pesen molt en la seva tradició, ¿vale? Un és, que no m'equivoco en el nom, Sarmiento, que va escriure un llibre que es diu Facundo sobre els dictadors i inaugura tota una tradició de novel·les sobre dictadors latinoamericans, però Sarmiento va ser president d'Argentina. Llavors aquí neix com una figura d'un intel·lectual, escriptor, però també molt políticament compromès, fins al punt que militaven políticament. Això per una part, o sigui, hi ha Sarmiento, l'intel·lectual compromès, i per l'altra part hi ha Borges. Borges és la diversió, sortir al camp a llegir, a disfrutar, però també és políticament molt ambiguo i una de les coses que ha fet, com que Sarayra i altres autors, la seva victòria és en no posicionar-se i llavors durant molts anys, al marge de com anessin les polítiques, permanèixer. I ja dic, està Sarmiento i Borges, i llavors quan entrevistes autors argentins veus com les influències d'aquests dos autors o les ganes d'escapar de l'intel·lectual, les ganes d'escapar de la figura de l'intel·lectual compromès clàssic, no? I tampoc de ser com Borges, de ser només un fantasioso. En què es noten aquestes coses? Per exemple, La Flor va néixer durant la dictadura argentina i la protagonista d'aquesta novel·la hi ha diversos moments que es veu involucrada paral·lelament o tangencialment en moviments polítics, però no entra i no acaba no és una novel·la sobre una nena militant en un partit, és una novel·la sobre una nena solitària investigant la mort del seu pare. O sigui que per una part, encara que hi hagi tot aquest condicionament polític, intenta escapar de la figura, ja ho dic, de l'intel·lectual. Llavors, un altre tema sobre el que sí que tracta la tradició argentina és el tema de la construcció del cos i lo no humano, que hi ha des del conte del Golem, que és la figura aquesta que li fiquen un paper per donar-li vida, al niño proletario de Lamborghini, i tota una tradició sobre això, sobre gent que el sistema corporal o el sistema de reconeixement en el seu cos està trencat, per motiu que sigui. Después tinc aquí apuntada una frase que diu «El indio se vuelve funcional al capital con traje militar», que és una frase segurament que va llegir en una novel·la de l'oeste, de tota la pinta. Però el punt és que vull dir que quan la protagonista aquesta es torna gran, pese a l'adopció pese a l'abandono de l'Estat, aconsegueix feina de voyeur. O sigui, li paguen per mirar a parelles enrotllant-se. I llavors, el tema del treball sexual com a manera com a manera proletària d'alguns cossos d'intervenir en el món està també al llibre. Llavors, amb altres autors argentins com Art, Sabato i Cortázar comparteix el tema del desassosiego metafísic. O sigui, són novel·les en les que sembla que el protagonista està en un pou, sembla que tot va en contra seu,
hi ha lo de la cachetada metafísica. Pues, bueno, crec que això ho explica molt bé. Són novel·les en les que l'univers conspira contra els protagonistes d'alguna manera i a diferència d'altres grans autors latinoamericans que s'hi van tractar el tema dels dictadors com Gabriel García Márquez, no hi ha humor. A Gabriel García Márquez, que aquests dies surt molt a la tele perquè ha sortit una novel·la seva de quan l'Alzheimer, doncs hi ha molt humor, però aquí no hi ha res d'humor. Allunyant-se també de la figura aquesta del Borges de sortir al camp a divertir-se. Llavors, finalment no, tinc més coses a dir, però quasi finalment es produeix en aquestes novel·les una paradoxa que hauran pogut observar els de 100 anys de soledat, els que hagin llegit 100 anys de soledat, que poso l'exemple de 100 anys de soledat perquè aquesta no l'ha llegit ningú, llavors potser és més fàcil. El tema és que hi ha un compromís polític per part de l'autor que s'expressa en els personatges amb una intenció de canviar el món, però per una altra part el món que es vol canviar viu en un univers cíclic i els canvis no serveixen per a res. Llavors els autors entren en una espècie de paradoxa, de desesperació, de no serveix per a res els canvis perquè tot tornen les dictadures, tot torna a començar, i per una altra part no poden deixar estar socialment compromesos amb els seus textos i deixar de pensar en aquests assumptes. La paradoxa és entre denunciar la injustícia i pensar que la injustícia és inevitable. I això també ho expressen diversos autors argentins i la Flor en aquesta novel·la que intento posar en context. Llavors, això, l'últim que vull dir ho vaig treure d'un llibre, quines són les conclusions del pessimisme en la novel·la argentina. I en treia 3 i les 3 es compleixen en post-mortem. La primera, que és desconfiar de l'amor com a suport existencial. El protagonista, el seu pare i la seva mare, la mare està morta i el pare, no diré el que passa per no desvelar al final, però diguem que no són progenitors ausents, i després a la seva vida sí que hi ha treball sexual, però no hi ha un gran mite romàntic, una gran relació romàntica. Són novel·les biogràfiques però que escapen al romanticisme, això per una part. Després, tendència a treure valor al concepte de la mort en un món que ja és infernal. La protagonista mor de moltes maneres en un món que és infernal, que en aquest sentit no es pot treure més valor a la mort que el que fa la Flor amb la regla i la mort de la protagonista. I després que hi ha una rebel·lió amb els tabús de la sexualitat, ja tot el que he explicat del treball sexual, en lloc de presentar un adolescent que passa per la versió americanitzada del que seria l'adolescència. I això és una mica dins del context argentí el que li agradi la literatura argentina o el que li agradi el freestyle argentí o el que li agradi el que sigui argentí. I això és una mica tot, no sé si hi ha preguntes. No hi ha preguntes? Comentaris. O comentaris ambientals. I si no, igual ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots.